Amb nosaltres el meravellós llibre de Charlie i la fàbrica de xocolata. Conta la història que la fàbrica de xocolata més famosa i gran del món, que portava molts anys tancada, tornava a obrir les seues portes. El seu amo, Willy Wonka, havia posat en circulació dins de les tauletes de xocolata 5 bitllets daurats. Els xiquets i xiquetes que es trobaren podrien visitar la fàbrica i emportar-se xocolatines suficients per a tota la vida. A més, el guanyador rebia un premi molt especial. Els 5 afortunats en conèixer les meravelles d'aquesta fàbrica foren Augustus Gloop, Veru Casal, Violet Boveda, Mike Civil i, finalment, Charlie Baquer. Quina serà l'esperada recompensa? I qui, el gran afortunat o afortunada que l'aconseguisca? No vols descobrir-ho?